Estable dins la gravetat, aquest és l'estat actual del boletaire que va passar 5 nits perdut al bosc a Sales de Llierca, ara ingressat al Trueta de Girona. L'home va entrar a l'UCI de l'hospital amb símptomes d'hipotèrmia, seminconscient i amb diverses fractures i encara s'hi troba amb un pronòstic reservat. És que aguantar això jo crec que jo mateix no podria o no ho sé. Poder el cos ja està preparat per aquestes coses, però ell amb 69 anys, poder aguantar això... Suposo que, bueno, influeix molt que sempre ha sigut un home molt actiu, que sempre ha caminat, sempre ha anat a l'hort, sempre ha fet treballs d'una manera o altra, no ha estat mai quiet. Suposo que tot això ha influït i és que és un home curtit. Comparant amb els mapes dels bombers que havíem vist abans, que les zones que s'havien escombrat i que s'havien pentinat totes de dalt a baix, van veure que hi havia un punt petit que no s'havia acabat de fer. Llavors, esclar, el que van fer va ser... començar a anar cap a aquell punt i començar a baixar. I, bueno, de fet, era mig lògic no fer-lo perquè era una zona molt i molt escarpada. L'home havia sortit a buscar bolets el dijous de la setmana passada quan es va perdre. Se'l va trobar ahir a la matinada prop de la Font Borada, pujant a l'Orri. Els dispositius de recerca havien abandonat la tasca hores abans. Però als vols de la mitjanit, la família que seguia buscant va sentir unes veus. Van resultar ser del boletaire, afortunadament localitzat en vida al fons d'un petit barranc.